Bon dia, mare. Avui t'ensenyaré a fer la massa mare i ja tinc el material aquí preparat. I have the materials to make the starter for bread. We'll start today and we'll finish this tomorrow. Yeah? Necessites una tassa de farina de forn de pa, blanca, si pot ser, bread flour, half a tablespoon of yeast, mitja cullerada 7,5 mil·límetres de llevadura i 3/4 de tassa d'aigua, a temperatura ambient. Posarem primer la farina al recipient. No necessites un recipient gran. La llevadura i l'aigua començarem ficant només mitja tassa. Bé, començarem potser amb 1/4 de tassa, d'acord? Una vegada ho tenim, només que cal començar a barrejar-ho tot. Sí? Una vegada ho tens tot barrejat, te quedarà així. Pensa que no t'han de quedar grumolls i t'ha de quedar una massa homogènia. Al cap de 8 hores o al cap de 8 o 24 hores, 2 dies, si el deixes 2 dies, un dia li has de posar, afegir una mica de farina, una mica d'aigua. D'acord? T'ha de quedar així. Hi ha la marca de lo que t'hauria pujat. Havia pujat fins aquí dalt, ara està aquí baix perquè ja va passar l'efecte de la llevadura i ha fermentat. D'acord? Sí?